Homenatge els ramaders i els camins utilitzats per pujar el bestiar a la muntanya és la principal raó de la posada en marxa de la ruta ramadera que proposen els ajuntaments de l'Espanyola, Avià, Ulbán i Sagàs pel dia 3 de juny, que coincideix també amb el dia de la festa de l'esport. El diumenge i des de cada municipi es farà la sortida de diferents modalitats, segons Estri. Al matí tothom es trobarà a Avià per fer un esmorzar conjunt. De Sagà sortirà la ruta en BTT de 38 km. De l'Espanyola se sortirà a peu per fer 13 km. Duban se sortirà a cavall amb una distància de 22 km i Avià se sortirà en marxa nòrdica per un petit circuit d'introducció. Els alcaldes dels ajuntaments participants volen que aquesta iniciativa reivindiqui també el manteniment dels camins ramaders, ja que és un valor patrimonial, històric i paisatgístic els ramats dels monestirs grans d'aquí de Catalunya, com a Poblet i Santes Creus, i doncs, aquesta ruta servia per portar els ramats, que eren dels dominis d'aquests monestirs, a portar-los a pasturar els als Pirineus. I llavors doncs, aquests... Aquest camí, aquesta ruta ramadera, doncs, transcorre per uns llocs on hi ha llocs per a abeurar el bestiar, eh, també llocs de dormida, ni tan sols pels ramats però també pels pastors, dir que són uns llocs molt, que tenen el seu encant paisatgístic, eh, arquitectònic i, i patrimonial també. No? I llavors fa un període de tres anys els quatre municipis presents doncs, ens doncs, va semblar que fos interessant de tornar a recuperar aquesta, aquesta ruta com que s'havia quedat amb desús perquè molts remats ja no hi passen però hi podia passar un altre tipus de ramat i llavors ens doncs, amb l'ajuda econòmica del, de la Diputació doncs vam tornar a recuperar tota aquesta ruta i dirigir-la una mica més al tema de senderisme, al, al turisme. El que també vam fer des de tots els ajuntaments és que hi ha unes aplicacions, una, una novetat en aquell moment, des de, amb Bluetooth, des dels eh, telèfons mòbils, si t'acostes a qualsevol dels quatre ajuntaments, doncs pots descarregar tot el que és la ruta, amb totes les eh, explicacions de tota la ruta, també al connectar-se a les webs de, de qualsevol ajuntament també pots treure tota la informació de la ruta, i bueno, el que fem és animar la gent que, que vinguin a l'entorn aquest que tenim ara tan ufonós, eh, aquest any que ha plogut tant, que està tot verd i maco, doncs que vinguin a fer aquesta ruta que és, que és molt maco. Participar a la proposta i gaudir d'un bon esmorzar sí, té un preu de 3 euros sí. i tothom es pot apuntar trucant als ajuntaments d'Avià i Urbà.